Cada any hi ha més demanda i més necessitats específiques, d'atenció específica. La veritat és que sí, a més, des del Consell s'han ampliat els serveis i estan tenint molta demanda. S'ha presentat un programa d'activitats per continuar aquesta conscienciació i aquesta feina en matèria d'igualtat a la nostra ciutat. Nosaltres, com a Ajuntament, és un compromís que tenim contra la violència masclista.